Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí al Tarragona 100%, avui també volem parlar del programa InserLab de la Universitat Rovira i Virgili, un programa, un curs amb joves alumnes amb discapacitat intel·lectual i que s'ha posat en marxa aquesta mateixa setmana, la tercera edició, després d'uns certs problemes que hi havia precisament a causa dels efectes del confinament i de la pandèmia del coronavirus. Però afortunadament el programa, l'InserLab, s'ha pogut posar en marxa i avui ens acompanya la coordinadora acadèmica del programa, la professora Teresa Torres. Teresa, molt bon dia. Molt bon dia i moltes gràcies pel suport que des de Feta Tarragona i des de Ràdio Ciutat de Tarragona vau donar aquesta difusió perquè poguéssim començar aquesta tercera edició. Gràcies. Sí, la veritat és que va ser una mica complicat perquè precisament tot el tema del confinament i la pandèmia va fer un moment que no tinguéssiu prou alumnes per poder començar el programa, sí, no? Sí, bueno, les famílies evidentment tenien una mica de por i després por pel tema de la Covid i por perquè no és el mateix venir a fer classes presencials i gaudir de tota la vida universitària que treballar i estudiar des de casa. Això, evidentment, pues, jo com a mare també evidentment preferiria esperar fins l'any vinent, no? En comptes de començar enguany. Aquest dilluns 30 de novembre fèieu la primera classe, no? la presentació, podríem dir, del curs. Sí. Quants alumnes finalment teniu i com preveieu el curs des del punt de vista de la presencialitat o virtualitat del programa? Bueno, divendres passat teníem 12 i afortunadament un va trobar feina i ens ha deixat abans de començar, o sigui, estem contents per Guillermo, que està treballant des d'aquest dilluns. I bueno, farem un mix, hem de fer classes teòriques virtuals, com la resta d'estudiants de la URB, i les classes més pràctiques, més d'interacció, que requereixen dinàmiques, aquestes les podem fer a l'aula i les farem a l'aula. Doncs explica'ns una mica com són aquestes, aquesta part més virtual i aquesta part més pràctica que s'ha de fer presencialment a les aules de la universitat. Bueno, el nostre curs és molt competencial, per tant això vol dir que l'alumne, pues, si ha de desenvolupar competències digitals, necessita treballar amb un ordinador i tot això evidentment necessitem que estiguin a l'aula de docència virtual, o amb ordinadors que tenim a la URB, i això ho fem allí. De vegades, pues, hi ha alguna sessió que és més, pues, teòrica. Bueno, aquestes evidentment les farem des de casa i aquesta setmana primera estem aprofitant per formar els estudiants en aquestes eines que està utilitzant a la URB per fer les classes virtuals amb els alumnes de grau i màster. Els nostres alumnes no utilitzen res diferent que els altres estudiants de la URB. Per tant, les seves competències TIC enguany creixeran moltíssim. Què suposa haver pogut posar en marxa finalment aquesta tercera edició del programa, després de dues edicions, de dos cursos? Bueno, per nosaltres bàsicament suposa la possibilitat de no perdre, no, aquest impuls que té el projecte i no perdre la capacitat de donar aquesta oportunitat a una dotzena de joves del Camp de Tarragona que d'altra manera estarien a casa, perquè en aquest moment amb la Covid hi ha poques, no, oportunitats de fer coses. Llavors, bueno, davant de l'opció de quedar-se, no, de no fer l'esforç màxim per poder tirar endavant aquesta tercera edició, pues van decidir que no, que ni que fos semipresencial, evidentment l'oportunitat és allí, el creixement dels joves en el temps que estan amb nosaltres és exponencial i evidentment deixar perdre aquestes oportunitats, la URB no pot córrer aquest tipus de risc, o no, seria una llàstima. El programa dura aproximadament 6 mesos, no? Aproximadament? Sí, acabarem al juny, enguany hem començat una miqueta més tard per aquest tema de la Covid, acabem a juny, la víspera de Sant Joan, i bueno, és tot un curs acadèmic amb 380 hores de classe a l'aula i pràctiques, per tant és un mini màster, que dic jo, són moltes hores, és molt d'esforç i bueno, els alumnes, bueno, són la millor recompensa, no? Veure la transformació que tenen quan comencen, no? Amb la seva timidesa, baixa autoestima, molts d'ells, i quan surten, no? Són una altra persona, disposats a menjar-se el món. Per nosaltres aquest procés és la màxima recompensa. L'objectiu de l'InserLab, i tenint en compte això, InserLab, l'objectiu és bàsicament la inserció laboral d'aquests joves amb discapacitat intel·lectual o alguna cosa més? L'objectiu és doble, és una inserció sociolaboral, o sigui, un laboral en empresa ordinària, aquest és el primer objectiu del programa, vale? Hem de pensar que aquest programa està finançat pel Fons Social Europeu i per la Fundació 11 amb aquest objectiu, vale? La inserció laboral en empresa ordinària, però també, evidentment, molts joves que no,
que no se poden insertar al mercat laboral, doncs també s'hi falta aquesta, no?, vida més social, i aquesta és una de les altres potes també del nostre programa, que fent amb tot un programa de, no?, de mentoria i d'insertar-los en la vida universitària, perquè no pot haver inserció laboral si no hi ha inserció social, no? I a vegades aquestes dues coses són potes que treballem. Quin és el balanç que feu des de la universitat d'aquests primers dos cursos d'Inserlab? Bueno, estem encantats de la vida, o sigui, per nosaltres, a nivell d'inserció, si estem pensant en tema, no?, d'eficàcia en la inserció laboral, la primera edició, molt bé, vale? Vam tenir... pues la mitad dels, vora la meitat dels nois van poder gaudir d'experiències en empreses ordinàries. Els nois de la segona edició van acabar aquest mes d'octubre i han acabat en un moment en el que el mercat laboral està destrossat. Per sí. tant, sí, perquè ara la situació, m'imagino que la pandèmia ho acaba de, acaba de trencar moltes expectatives, no? Acaba de trencar totes les expectatives, tenint en compte que són joves que els sectors normalment els que podien, no?, treballar, pues, si podien treballar a botigues, magatzems, atenció a client, sector turístic, tot això està tocadíssim. Per tant, la seva inserció, tenim una persona que sí que, que ha aconseguit feina i està treballant a temps parcial, però per la resta està sent, vale, difícil. Bueno, van acabar el mes passat també, no?, però serà difícil. Això el que pot generar, Teresa, és frustració? Que després d'haver fet amb èxit aquests cursos d'Inserlab, doncs els joves precisament no aconsegueixin l'objectiu? Bueno, per aquest motiu nosaltres, evidentment, clar, és que ja tenim un compromís amb aquest programa, treballarem amb els nois de la primera i la segona edició amb un programa afegit a les classes per fer més orientació laboral i ajudar-los que no es quedin tancats a casa, vale? I que continuïn aquesta lluita per buscar feina, tot i les circumstàncies que són difícils per a tots els joves. Falta sensibilitat, però, empresarial, aquí i arreu segurament, però ja que parlem clar, evidentment, d'alumnes i del Camp de Tarragona, falta sensibilitat empresarial? Jo crec que les empreses... Nosaltres hem trobat una molt bona resposta en el tema de les pràctiques curriculars. L'any passat vam tenir problemes per fer-la, però quan ens adreçàvem a una empresa per demanar, voldries acollir, no?, unes hores als nostres estudiants, la resposta és bona, va ser molt bona. Aquí no crec que hi ha una falta de sensibilitat, sí que ara és un moment complicadíssim a nivell econòmic per les petites i mitjanes empreses, que són les empreses en les que jo crec que els nostres estudiants, no?, encaixen millor, una petita empresa familiar, no?, pues és el lloc ideal, no? Clar, les circumstàncies econòmiques, pues, evidentment, primer has de subsistir, no?, i després pots dedicar temps a altres projectes que consumeixen temps. Aquest dijous, 3 de desembre, és el Dia Mundial de les Persones amb Discapacitat, una d'aquelles jornades que ens recorda, doncs, això, aquests col·lectius amb capacitats diverses, una jornada que s'ha de continuar, entre cometes, celebrant i commemorant. Nosaltres específicament no la commemorem perquè som inclusius i per nosaltres, un cop entrant i tenen el carnet de la URB, no sé, no, sempre alguna vegada ens plantegem, celebrem aquest dia, fem alguna cosa especial, sempre hem dit no. Li voleu donar la màxima normalitat a tot el que feu? Sí, és que és la màxima normalitat. Les jornades que fem són, bueno, són per tothom, eh? Quan fem, per exemple, l'any passat vam fer unes jornades de sexualitat obertes a tothom, eh? Als nostres estudiants, als estudiants de grau i màster, bueno, són estudiants URB. I aquests estudiants URB han arribat aquest any, els d'Inserlab, igual que la resta d'estudiants universitaris, han arribat al curs amb una, podríem dir, amb un caràcter diferent, amb unes sensacions diferents a causa de la pandèmia respecte a cursos anteriors, amb més tristesa o amb més ganes fins i tot potser de venir a la universitat. Heu detectat canvis respecte als dos cursos anteriors? No, jo en el perfil d'estudiant no detecto canvis, o sigui, avui a quarts de nou ja estaven al campus, o sigui, avui aquesta setmana fem acollida i fem una sèrie de coses pràctiques que necessiten fer. A quarts de nou arriben al campus, arriben mitja hora abans. O sigui, això ho van fer els estudiants de la primera edició, ho fan els estudiants de la segona edició, i estan supermotivats i estan quedant. O sigui, ja, vale? Avui ja s'estaven organitzant dinar, dic, mira, si organitzeu sortides, vale? Grups de quatre, grups de sí, sí, sí. Bueno, ells, l'única diferència és el tema de la mascareta,
que sí que fa les relacions una mica més... Més difícils. Sí. Com a no et veus tan bé la cara, ni quan somrius, ni quan tens cara d'enfadat. No? Acabem. Hem de recordar i hem de remarcar més que Teresa Torres, la nostra convidada, ha rebut aquesta setmana el Premi Jaume Vicens Vives 2020 a la qualitat docent, precisament per l'Inserlab. M'imagino doncs, que rebre un reconeixement d'aquestes característiques doncs, agrada especialment, no? Bueno, agrada moltíssim, vale? Per dues coses, no? Una, per el reconeixement a la feina feta i el reconeixement, no, a totes les... Que jo dic, no, ja vaig dir ahir davant del conseller i tal, no és una feina, no és un reconeixement a nosaltres, no? És un reconeixement que és dels estudiants i que és de totes les entitats i empreses que ens estan donant suport, sense les quals, evidentment, nosaltres no hauríem pogut anar ahir a rebre aquest premi, aquesta distinció. Uh-huh. És interessant doblement per nosaltres perquè a més té una... Bueno, té una contrapartida econòmica que ens permetrà fer aquesta tasca que t'estava dient, no? De donar suport als estudiants que ja han passat per la primera i la segona edició per trobar i aconseguir una inserció real. I ara estem pensant en treballar en alguna mena de projecte d'autoocupació per poder aquest any, no? Que algun dels joves que han passat, quan acabi els de la tercera edició, també tinguin ja la seva sortida laboral més... més quadrada. És a dir, que una part d'aquests diners del premi, de la distinció, poden anar a generar alguna activitat d'autoocupació. Sí, projectes tipus innovació docent, vale? Marcats dintre que és innovació docent, però sí, vale? És que és una línia que volem treballar i bueno, és el bo d'aquest, per mi és el bo, més que la placa, no? Que està molt bé tenir-la i deixar-la allí al despatx, el fet de que enguany, vale? Tot i la pandèmia, pues podrem continuar treballant, no només amb els que han entrat de la tercera edició, sinó amb els de la primera i la segona edició, perquè finalment, no? Puguem aconseguir aquesta inserció real, que és dificilíssima, vale? Amb la Covid el mercat laboral està destrossat. Doncs la distinció simbòlica i l'econòmica que ajudaran a tirar endavant els objectius d'aquest programa Inserlab, que des de fa 3 edicions se celebra a la Universitat Rovira i Virgili. Aquest premi Jaume Vicens Vives segur que és una empenta precisament per tirar endavant en aquestes circumstàncies tan difícils per tothom, però també, evidentment, per la gent, pels alumnes i pels professors del programa Inserlab. Teresa Torres, felicitats per la distinció i, en fi, que vagi molt bé. Llarga vida al programa Inserlab. Gràcies a vosaltres per fer també possible aquesta llarga vida. Molt bé, doncs, molta sort. Que vagi molt bé aquest curs 2020-2021. Gràcies. Moltes gràcies. Teresa Torres, avui des de la Universitat Rovira i Virgili, convidada també al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.